El càncer és un grup de malalties i la veritat és que molt diferents entre elles. Què tenen en comú tots els càncers? Que la cèl·lula ha perdut el que és el control que té l'organisme per evitar el seu creixement. El càncer és una malaltia malauradament freqüent i probablement per dos factors. Un d'ells és l'envelliment de la població. El càncer s'associa al que és l'edat del malalt, aquesta és una raó. I l'altra raó és que nosaltres ara estem fent molts programes de detecció precoç. Hi ha diverses causes, però probablement la causa més important és un canvi genètic de la cèl·lula. És a dir, quan la cèl·lula es divideix, es pot crear un error, una errada del material genètic, i aquest material genètic mutat fa que la cèl·lula canviï el seu metabolisme i que sigui, no tingui un control l'organisme sobre aquesta cèl·lula. Això pot ser una cosa espontània o pot ser per un element extern. El més important és el tabac. El tabac és un mutagènic molt important. Altre, freqüent, sobretot als països mediterranis, és el sol. L'exposició al sol mantinguda pot crear un canvi en una cèl·lula de la pell que es transformi en una normal a una cèl·lula cancerosa. I també hi ha una associació entre el que és l'obesitat, per tant, s'ha de mantenir un pes adequat, i el fer exercici. Bàsicament hi ha tres tipus de tractament. El tractament quirúrgic, és a dir, la cirurgia, el tractament amb radioteràpia, que utilitza radiacions ionitzants d'alta energia que tenen la capacitat d'alterar la divisió de les cèl·lules tumorals i matar-les. I el tercer tractament és el farmacològic. Dintre del farmacològic tenim la quimioteràpia, que són fàrmacs que tenen la capacitat d'interferir en el cicle cel·lular i matar la cèl·lula tumoral. També podem tenir el tractament hormonal, que són tractaments que s'utilitzen en tumors que expressen a la seva superfície receptors hormonals, i així aquest tractament bloqueja aquests receptors hormonals. El tercer tipus de tractament farmacològic són els tractaments biològics, que són fàrmacs dirigits específicament contra processos concrets de la biologia cel·lular. I finalment tenim la immunoteràpia. La immunoteràpia és un tractament que es fa servir perquè, administrant aquest tractament, el propi sistema immunitari de l'individu sigui capaç de destruir les cèl·lules tumorals. Aquests tractaments que he mencionat es poden utilitzar de forma individual o combinacions de múltiples tractaments. Per exemple, podem tenir un càncer de mama, que fem un tractament quirúrgic i després fem una radioteràpia i una hormonoteràpia. O podem tenir un càncer de mama que requereixi primer quimioteràpia i un tractament biològic, després la cirurgia i després la radioteràpia i l'hormonoteràpia. Una vegada estem preparats per afrontar la malaltia, hem de saber, és molt important saber, que és una malaltia llarga. Hem d'enfocar-la com si anéssim a fer una carrera de fons. No ens podem cansar, no ens podem cansar perquè tindrem que venir a l'hospital moltes vegades a fer analítiques, proves diagnòstiques, tractaments. Al ser una malaltia tan complexa intervenen molts professionals. Les infermeres tenim un paper fonamental en ordenar aquests professionals amb la informació i formació als pacients, amb guiar en els pacients en l'entorn hospitalari i amb l'administració de tractaments. Aquests tractaments requereixen sobretot que el malalt tingui una molt bona informació. Aquesta informació ha d'estar molt individualitzada, també ha de ser en el moment que pertoca, i aquesta informació l'hem de saber donar assegurant-nos, a més, que el malalt l'ha entès bé. Perquè depèn moltes vegades que un petit símptoma que no té importància, si el pacient el sap reconèixer, aquest símptoma, que pot ser secundari d'algun tractament, aquest símptoma no anirà més, perquè el malalt el consultarà. Tot això fa que estiguem moltes hores al costat del pacient i que tinguem una posició privilegiada a l'hora de poder cuidar-los i de poder ajudar-los en tot allò que necessitin. No somos nosotros quienes eligen ni el momento en el que el psicólogo participa ni lo que el paciente debe hacer, sino que debemos ser muy respetuosos con lo que el paciente y la familia necesitan en ese momento. Nosotros solemos recomendar que las familias y el paciente expresen estos miedos y estas emociones, sus preocupaciones, porque muchas veces lo que hay detrás del silencio es un intento de proteger al otro. Muchas veces los pacientes se sorprenden de la cantidad de apoyo que reciben desde que lo han contado. Hi ha moments, situacions en què hi ha els tractaments específics de la malaltia, per exemple, en el càncer, les quimioteràpies o les teràpies dirigides,
ja no es poden continuar, estan contraindicades. Quin és l'objectiu de l'atenció paliativa? L'atenció paliativa, i tal com està definida per l'Organització Mundial de la Salut, és una disciplina sanitària que té com a objectiu tractar els símptomes de la malaltia amb una visió integral, que engloba tant els símptomes físics de la malaltia com l'impacte psicosocial, l'impacte emocional de la pròpia malaltia, l'impacte socioeconòmic i l'impacte familiar. I un missatge que hem de donar als malalts, és a dir, malgrat tot, no t'abandonarem. Nosaltres ara sabem que l'origen del càncer és per una mutació genètica. Ara nosaltres ja tenim eines per identificar quina mutació en concret té aquest malalt i podem triar quina és la medicació adequada per a aquesta mutació. La segona línia d'investigació és reforçar el sistema immunològic del malalt. És a dir, que nosaltres tenim una eina molt important de lluita contra el càncer, que és el nostre sistema immunològic, però a vegades no pot vèncer el càncer. Ara tenim nosaltres procediments, siguin cel·lulars o siguin de medicaments, que reforcen el sistema immunològic del malalt per tal de que, ara sí, sigui capaç de vèncer el càncer. No és que es pugui curar, és que es cura. En molts casos el càncer es cura. I en aquells casos que encara tenim dificultats per aconseguir una curació, els nous tractaments estan aconseguint uns resultats espectaculars. És a dir, que molt probablement els pròxims anys la gran majoria, si no tots, els càncers es curaran.